Bueno, començo pel Força Lleida. Bé, la veritat és que no només ara, sinó ja els últims anys estan jugant molt bé bàsquet, estan competint fins al final per estar dalt i la veritat és que crec que són un molt bon equip i que estan jugant molt bé amb el poc temps que porten. I nosaltres, coneixent-nos, marxes forçades, content amb alguns aspectes a nivell de voler jugar ràpid, ens falta una miqueta més d'equilibri, però bueno, tots són proves per seguir creixent. Què et quedes del teu equip avui? Bueno, una miqueta el que et deia, no? Generar aquest hàbit d'intentar córrer i anar ràpid cap a camp d'atac. Crec que hem fet 20 i tants punts de contraatac, jo crec que això és bo. I ja et dic que ens falta potser aquest equilibri entre saber quan no convé córrer i hem de parar una miqueta més i jugar més estructurats, diguéssim. Sí, sempre és especial venir com a aficionat, com a entrenador els últims anys que havia vingut amb el Barça Atlètic o fins i tot amb el Jack Sands i evidentment té un punt encara més especial ser entrenador del Barça i venir aquí, sí. Què t'ha semblat l'ambient del Barri Nou? Bé, molt xulo, home, doncs em remuntava a èpoques glorioses passades, amb molt bon ambient. Bueno, jo crec que Lleida és ciutat de bàsquet i tant de bo aviat facin el pas que falta. Teniu més preguntes? No? Doncs vinga, moltes gràcies. Bueno, felicitar els nanos per l'esforç, no? Com els he dit amb ells, era un partit que ens havia de servir per a seguir entrenant i progressant i posar en pràctica tot allò que estem ficant als entrenaments, no? I que, a més, a davant teníem un rival que ens ho exigiria al límit, no? I crec que el partit és senzill, no? A la primera part hem estat bastant correctes en moltes coses, no? I competint de tu a tu contra ells, no? En moltes parts de la primera part hem anat per davant del marcador, jugant molt alegre, mostrant una imatge que és la que volem donar durant l'any, i en el tercer període ells han incrementat una mica el nivell defensiu, no? Han pujat línies i a nosaltres ens ha costat una mica més trobar avantatges, ens han recuperat pilotes, ens han obert una escletxa ràpidament i això, tal com anava el partit, hem baixat una mica el cap, també ens ha costat una mica a nivell de cames perquè érem pocs jugadors, no? Teníem el Kenny Hasbrook amb molèsties i el Osvaldas amb molèsties també, no? I hem arribat una mica justets al tram final, però objectiu complert, no? Que era el de seguir progressant i vibrar, no? D'un partit de luxe com hem tingut avui amb l'ambient del Barris Nord de bones ocasions, no? I llavors, queden moltes coses a millorar i en això estem treballant. Pregunta de Seba. En quin punt veus a l'equip després d'aquests 10 dies? Assumint, no? Encara ens queden moltes coses. És que sí que els que venen de la temporada anterior, no? Els jugadors del bloc de la temporada passada, sí que tenen ja alguns mecanismes que a mi m'agraden agafats, no? I ara tots els jugadors nous els han d'agafar, no? I estem en aquell procés de conèixer-nos, d'aprendre, de canviar hàbits que tenien en altres clubs, no? I entendre què és el que volem aquí, conèixer entre ells a la pista, perquè al final això és clau, no? Que entre ells s'entenguin i, clarament, no? En un procés de millora, d'intentar millorar dia a dia, i jo sí que ho veig, no? El que els demano, no? Que és un tema d'intensitat que no hi falti mai, jo crec que avui en moltes fases de partit hem estat molt bé, no? Després, sí, quan ens falta una mica la gasolina es nota.